Amb un cop a la taula simbòlic, i no tan simbòlic, vull introduir què és la càfila. O sigui, la càfila és un cop a la taula del panorama de la literatura en català. No sé si la càmera es veu, però he vingut amb xancles de pescador, crec que això també diu molt de la càfila i el seu editor. I llavors jo llençaré una sèrie de dades, així semblarà el tum-tum, però en realitat no, perquè no puc descriure la càfila i el projecte holofàstic de manera lineal. Només descrivint d'una manera similar a les teories de la conspiració podem arribar a saber què és aquest projecte. Llavors, el primer, el gènere, que diem l'horror foi. Què és l'horror foi? L'horror foi és la fusió entre tres elements. El primer és l'splatterpunk, que l'splatterpunk, per qui no ho sàpigui, és com un tipus de literatura transgressiva violenta que es va posar de moda als 80 i després s'ha tornat a posar de moda. Bueno, és molt llarg explicar per què s'ha tornat a posar de moda, però s'ha tornat a posar de moda juntament amb l'horror extrem i mentre hi ha diferents comunitats de lectors i escriptors mundials fent splatterpunk, també hi havia com el rum-rum de es farà splatterpunk en català, això per una part. I després l'horror còsmic, que tothom coneix del món de Lovecraft i el seu cercle, que marca una mica l'òptima com de pessimisme còsmic que tindrà la fantasia i la ciència-ficció posterior, a part dels monstres i tal, però sobretot l'esperit aquest del cientificisme nihilista. I un dels elements és els elements propis de la fantasia en català. Llavors, a l'imaginari català i als bestiaris hi ha bèsties, animals i bitxos suficients per moltíssimes trames de ficció. O sigui, realment, jo com a editor era un neòfit total d'aquest tema, el reconec que no m'hi havia posat, i és un constant descobrir, a més, de blogs de diferents historiadors, de diferents webs, això, un imaginari català molt ric, amb jo què sé, l'altre dia llegia, no recordo com es diu, com una espècie de Sandman català. És que hi ha 20.000 eines narratives que es poden utilitzar, que formen part del nostre idioma i crec que tenen gràcia perquè a més una vegada es reconeix en l'etimologia de les paraules coses generals de la cultura que compartim totes les cultures, però quan fem etimologia de paraules catalanes ens remet a coses molt catalanes, no? I això per una part, no sé si m'explico bé, però a tope, entre tot, dins del plan. Llavors, qui és la càfila? Aquí com editor de Battleformel, amb el Sergi Osset, que també m'ajuda molt, que no està aquí avui present, però està present en esperit. Hem editat a gent borderline, espiritual i undergroundment, com l'Esther King, no? Hem creuat les fronteres del que és la violència i del que es pot descriure violència i del que es pot fer broma o no. Llavors, un dia vam rebre una trucada que ens emplaçava a un bar de Tortosa i ens prometia que hi hauria una sèrie de coses, cannabis d'alta qualitat i una sèrie de drogues que clarament sabien amb quina classe de persona estaven tractant. Lío al Ximin, anem fins a Tortosa troba un mòbil, la cosa es lia, hi ha un personatge que és familiar d'Albert Pla, tot es complica i al final arribem davant d'un grup d'escriptors que ens diuen que tenen un manuscrit revolucionari al món del català, revolucionari al nivell que la meva comparació és que hi ha una altra novel·la que es diu El Asco. De fet, n'hi ha diverses que es diuen El Asco de diferents parts del món, però n'hi ha una que és El Asco de San Salvador, d'Horacio Castellanos Moya, que va escriure aquesta novel·la, que són 100 pàgines rajant del seu país, i llavors els militars no els hi va fer gràcia i va tenir que fugir del país i se'n va anar als Estats Units i crec que només ha tornat una vegada.
Llavors, dins d'aquesta tradició de fer un text així molt crític i autoconscient, que hi ha gent com el Valero Sant Martí, però és que la Càfila és com el Valero Sant Martí multiplicat pel Valero Sant Martí. És tota la màxima potència. És com el Llum Sarrià si se proposés estudiar astrofísica. I és, evidentment, hi ha algun molt rumors sobre si hi havia diners utilitzats als camps de concentració català, i sí, està clar, els portadistes i tots els recursos estan pagats amb aquest material. Per editar ens hem anat reunint a llocs típics catalans i gaudir de la gastronomia catalana, així que és un plaer editar a la Càfila, sempre. I després, un cop teníem el manuscrit, perquè clar, el text original del Fàstic és molt més llarg, i després hi ha Vents de merda, que és com una altra trama que sortirà abans que acabi l'any, si tot va bé. Llavors ens van parlar de La milla verde de Stephen King, que tot i que ara es troba recopilat en un sol llibre, originalment es va publicar com un llibre de cordí, que són els llibres així petits, col·leccionables i tal, com amb la idea d'una sèrie. I aquí els editors els feia molta por de la sèrie, perquè hi ha altres editorials, no diré noms, però han intentat crear una sèrie i no van haver la cosa. I dic, hòstia, a més la farem en català. Però bueno, la Càfila, ja t'he dit, ens ha sabut conquistar, intoxicar, seduir, i aquí estem, i aquí estic donant la cara per ells, perquè ara estan disseminats per Catalunya, hi ha infiltrats a Montserrat, n'hi ha un que està a Brians, n'hi ha un que s'està fent amic d'un dels Jordis, tot en aquesta línia. Llavors, finalment, el primer número, diem, hòstia, això és molt raro, hem de trobar algun referent, i llavors hi ha un noi que és el Jordi Llavoré, que ha fet pròlegs molt interessants de llibres d'horror còsmic, i parlant d'escriptors catalans, com el grup Ofèlia Dracs, vull dir, també hi ha una tradició de grups d'escriptors catalans, que això, Ofèlia Dracs va imitar, era un grup i va participar a la col·lecció aquella de la sonrisa vertical, de color rosa, de literatura eròtica, i després va ser els primers que van fer un recopilatori de l'Obres Cafè en català. Després Quim Monzó també escrivia de l'Obres Cafè. Quim Monzó! Llavors, hi ha un pròleg que és en realitat un estudi que s'ha curat moltíssim, perquè li vam dir que volia fer un pròleg com els que faria el Ximi, 500 paraules d'anar per casa, però va dir, no, jo vaig més lluny i t'entrego 300 pàgines sobre història de la literatura catalana violenta. I per això està aquí inclòs el primer número de l'edició. I per últim, una mica, això, el protagonista és un detectiu que es diu l'LSD, que és un superagent català creat sota la Seu Vella. I l'LSD està tras la pista d'un llibre que es diu Lo Fàstic, escrit pel gran, únic i inigualable Víctor Nubla, que és un músic i escriptor de Gràcia, que en Lo Fàstic es parla de la cultura catalana de la mateixa manera que l'Asco d'Horacio Castellanos Moya. I el detectiu va darrere la pista d'això, paral·lelament a Jordi Pujol com a protagonista d'aquest primer número. Jordi Pujol, drifilític. Lo de la drifília ha sigut una moguda també amb el traductor i tal, perquè és una malaltia que figura a literatura i a textos mèdics nord-americans, però no està en el nostre idioma. I la drifília és quan els trastorns obsessivo-compulsius deriven en compulsions en què la gent menja coses fluids dels altres, com mocs, saliva, totes aquestes coses. Llavors, diguem que tot comença amb el Jordi Pujol amb un atac de nervis tornant-se totalment drifílic. Jo crec que amb això he fet 5 cèntims, ja es veu de què va, probablement en algun moment tindrem problemes amb la justícia, apoyeu-nos ara, i si em podeu escriure a mi per passar els missatges a la Càfila, ho faré encantat. Poseu uns euros al sobre perquè potser surt caro escriure Brians, i poca cosa més, passo al tur de preguntes. Jo tinc un parell de preguntes. Vale. La primera, m'agradaria saber quina és la relació existent entre la publicació de Lo Fàstic i l'ictus a Jordi Pujol. Un tema molt interessant. A veure, 8 del matí, m'aixeco,
em faig un mai, reflexiono sobre la vida i decideixo dir que és el dia, anem avui a publicar el fàstic a tope amb tot. Publico el fàstic, ve a rehabilitació i unes hores més tard Jordi Pujol li dona un ictus i entra a l'Hospital de Sant Pau de Barcelona. Casualitat? No, Amazon Prime, és la meva teoria. Però, més enllà d'això, a sobre, rebo una trucada a l'acabar el dia que em conta en quines condicions entra el Jordi Pujol a l'hospital, que no entra com la resta, donant-me com gasolina i material per seguir amb aquestes maldats, cosa que vull fer reconeguent la classe pública que a mi m'elogia que tingui el fàstic, no? Que pensi en mi per qualsevol mena de delicte implicant a figures de qualsevol mena.